El mòdul H de la planta menys 1 de l'Hospital de Son Espases acollirà a partir del mes de setembre de l'any que ve la Facultat de Medicina. Les instal·lacions, 5 aules i 2 laboratoris, a més dels despatxos per als professors i la secretaria, estan a punt. Només queda acabar d'equipar-les amb tot el material necessari per impartir les classes. Els estudis de medicina és un motor econòmic. Són dobles que no se'n van de Mallorca, sinó que poden dur més inversió. El primer curs començarà amb 60 alumnes. La plantilla de professors estarà formada per professionals de la UIB i de l'hospital, segons cada curs. Hi ha uns 70 metges doctors que estan acreditats. L'ideal és que siguis doctor, que tinguis títol de doctorat i que, a més, hagis presentat totes les formularis perquè te puguin acreditar tant passar NECA com passar CUIP. Els estudiants es podran beneficiar també, per exemple, dels quiròfans on hi faran les pràctiques i de les instal·lacions de l'Institut d'Investigació Sanitària de Palma, ubicat aquí mateix, i que amb la posada en marxa de la facultat podrà rebre més subvencions estatals. L'Institut d'Investigació, per poder rebre més ajudes estatals, han d'estar acreditats per si toca l'Estercer de Madrid. I ells ens exigeixen que hi hagi estudis de medicina. I això ha estat el principal problema. Quan hi hagi estudis de medicina, se podrà acreditar l'institut i se podrà rebre un 80% més d'ajudes. Això, expliquen, permetrà també que el talent de les illes quedi a les illes, com és el cas d'Andanadora. Va de partir a Londres per exercir la seva feina. Ara ha tornat a casa seva gràcies a una beca. Podem tenir cantera, podem tenir investigadors, metges, gent jove que està interessada a investigar, sinó també per això revertirà, evidentment, a la societat. Una investigació de millor qualitat, una assistència, evidentment, millor. El pla d'estudis està ja aprovat per l'Agència Nacional d'Avaluació de la Qualitat i Acreditació. La seva vigència, però, caduca el mes de març que ve. Per això, diuen, és imprescindible que l'acord entre les conselleries de Salut i Educació arribi quan més aviat millor.